I ara, en últim lloc, tenim Àngels Martínez, pedagoga de l'Escola d'Adults de Roda de Barà, que us parlarà de l'experiència, bueno, d'un intercanvi amb el Marroc. Hola, bon dia. A veure, jo us explicaré una experiència de futur. El Dani ha començat la taula explicant una mica quins van ser els orígens d'aquesta comunitat de pràctiques que tenim a les comarques tarragonines, i jo us explicaré quines són les propostes de futur, com ha evolucionat una mica la taula i quines són les propostes de futur de cara a les properes accions. Com ha comentat, portem gairebé 2 anys treballant sobre aquest tema. Al principi la idea inicial va ser sobretot la preocupació en temes de radicalització violenta juvenil. En principi no van ni matisar quin tipus de radicalització violenta, o sigui, només radicalització violenta juvenil, fos del que fos, van sortir temes de radicalització islàmica, de radicalització violenta esportiva, fins i tot de qualsevol tipus d'ideologia. No? I hem anat evolucionant, des de l'abril del 2018 fins ara hem anat evolucionant. Vam començar amb la idea inicial de dissenyar un pla preventiu per tal d'evitar o de detectar accions o possibles accions o processos de radicalització violenta juvenil en unes frases primerenques, fins al punt actual que hem arribat ara, en el que estem, en què som conscients de que necessitem continuar reflexionant, que, no, que hem après però hem d'aprendre més, i que hem d'aprendre per poder aplicar aquests aprenentatges en el nostre territori. No hi ha cap... A veure, una de les primeres coses que ens vam adonar quan vam començar era, primer, que tenien un desconeixement general sobre la cultura àrab. Quan vam començar a parlar, realment, desconeixíem molt, i sobretot la necessitat de buscar un llenguatge comú a tothom. I un llenguatge comú perquè poguéssim expressar realment el que volíem dir i que tothom entengués el que volíem dir. Llavors, hem passat per moltes fases. Una de les dificultats que ens van trobar era, primer, com la dificultat a parlar sobre el tema. Era com que feia por, no?, de parlar, i depèn de quins, anar amb molt de compte en quines paraules utilitzem, com ho diem, i per tal de no ofendre ningú. Això moltes vegades era com utilitzar un llenguatge que fos políticament correcte per no ofendre ningú. Això ha costat molt i continuem amb el tema. Fins i tot en el tema de la jornada d'avui vam tenir com una reunió sencera intentant delimitar quin era el títol que li posàvem a la jornada. No? Això explica una mica que el nostre problema era com ho expliquem i perquè tothom ens entengués. Després vam tenir moltes reunions, vam tirar molt d'experts, tot i que el Jordi digués el tema de la teorització, però vam tirar d'experts i de gent que ens podia portar moltes visions diferents. És veritat que la taula està composta per gent que treballem amb joves, però des de diferents àmbits, des de joventut o mediació, d'ensenyament, i llavors això ens... des de policies. Llavors això també ens donen unes visions molt àmplies i molt diferents, perquè moltes vegades... No, són coses que potser saps, però que donen una visió que t'omplen, que t'obren les mires. No? Som conscients que tot el tema de prevenir és imprescindible, però és veritat que vendre la idea de prevenció és molt difícil. Des de les nostres poblacions, la veritat és que tenim sort de tenir polítics que estiguin més o menys implicats, o bastant implicats, perquè l'alcalde rep el col·lectiu. Nosaltres tenim regidors dels nostres municipis, de tots els municipis que hem vingut, tenim regidors aquí presents. O sigui, que és veritat que estem molt, o sigui, tenim accés directe als regidors. No? Però la veritat és que prevenir, vendre la idea que estàs treballant per prevenció sense un efecte clar, és molt difícil, perquè tots sabem que els polítics al final el que els agrada és la foto final. I si fas una bona prevenció, no hi ha foto. Així que és complicat després vendre què és el que has fet. Però està clar que totes les experiències que s'han exposat aquí, la foto final és la millora de la convivència al municipi. No tenir conflictes, no tenir problemes de convivència. Llavors, en aquesta línia, el que ens hem proposat des de les noves línies de treball del grup seria organitzar un viatge. Estem organitzant, estem en ello, encara no l'hem fet. Doncs és una,
una visita al Marroc a les poblacions d'origen de la majoria dels immigrants que tenim als nostres municipis. Així que en principi farem una trobada amb diferents entitats de diferents ciutats del nord del Marroc. Encara està tot molt per concretar, està molt agafat amb pinces, però estem intentant d'organitzar-lo. Seria des de Tànger, Chefchaouen, Larache, Asila i Casa Al-Kibir. D'acord? Aquestes serien les poblacions del nord per visitar. La veritat és que des de Roda, jo de Roda, aquesta experiència es va fer fa uns 15 anys, dues vegades. Sí, dues vegades, i els resultats realment es van poder veure o es van poder sentir a nivell de convivència. En aquells anys, fa 15 anys, era quan la majoria de la població no vinguda que arribava a Roda, el gran percentatge era marroquí, i Roda en aquell moment era un poble petit i es notava molt tota aquesta presència de persones immigrades, i llavors el fet de fer el viatge i de mostrar-los que t'interessaves per veure d'on venien i per veure els seus orígens, això els va donar, la veritat és que els va donar com, els va fer sentir reconeguts, una mica l'empoderament i el coneixement, i es van sentir respectats. En aquell moment, fins i tot, l'allotjament es va fer a cases particulars, i no diré que es barallaven, però gairebé, per oferir les cases on havien d'anar els tècnics a dormir. O sigui que realment era com un orgull, era un orgull per ells que anessin a la casa de les seves famílies, a visitar-los i a dir que el poble que els havia acollit, gràcies, el poble que els havia acollit, doncs s'esforçava per conèixer, per saber d'on venien. Així que esperem que aquesta experiència també tingui els mateixos resultats. I ser l'última a l'hora de parlar ajuda, no pels nervis, perquè porto mal de panxa des del començament, però sí que ajuda perquè puc agafar frases dels que han sortit. Una de les frases del Jordi Moreres és que prioritzar l'experiència sobre l'autorització va molt bé, o sigui que això ja ens dona la justificació de fer aquest viatge, perquè realment el que esperem amb l'experiència és que doni realment una nova visió, és anar a veure allà de primera mà com es treballa la prevenció, de primera mà, i fer un aprenentatge vivencial. La majoria de nosaltres no hem estat al Marroc i no hem pogut veure com es treballa allà. Llavors, la idea és tornar allà amb visió nova, amb idees noves i amb aprenentatges nous. Per què? Doncs perquè, per continuar, ara tinc la frase final, continuar treballant amb els joves i les joves per tal d'aconseguir una societat on no només coexistim, sinó que convivim. És que això t'ho va dir un altre també que em va agradar moltíssim, això de coexistir en comptes de conviure, que no és el mateix. I com podeu veure, el tema de les experiències que s'han explicat aquí, també agafant i arrodonint amb el Jordi Morera, no estan explicades per prevenir la radicalització, sinó que estan explicades i estan dutes a terme per millorar la convivència als nostres territoris. Així que esperem que us hagin servit. Jo sí que m'he cortat. Anem perfectes de temps. Ara tenim 10 minuts per fer, si algú vol fer alguna pregunta, alguna qüestió. Bon dia. Jo vaig treballar també com a educador de carrer a Cunit, actualment no, i simplement volia recalcar una cosa que al llarg de diferents feines doncs m'he trobat pel tema de la prevenció o dels serveis en què treballa, que és que moltes vegades el poder que tenen els tècnics des de dalt, que quan està molt ben feta la feina s'ajusta molt a la realitat que treballem altres persones que estem més a peu de trinxera, però també vull recalcar el que és el poder que tenen quan no s'ajusta. Per això les vostres experiències que heu parlat ara s'ajusten molt bé a la realitat que teniu els vostres municipis i és d'agrair, la veritat. Però moltes vegades en els municipis que treballem, treballar per prevenció, com dieu, és difícil,
perquè s'intenta invisibilitzar d'alguna manera les problemàtiques que passen al municipi, no? O sigui, d'alguna manera, qui està dalt pot tenir un paper clau en invisibilitzar-ho i no deixar córrer i no posar els mecanismes, ni els ajuts, ni els suports, ni les infraestructures que són necessàries perquè el seu municipi pugui prevenir algunes coses que es veuen venir, o altres que succeeixin, s'invisibilitzin i el problema no hagi succeït, més que per les persones que treballen pels serveis, no? des de la cuna, no? I simplement volia recalcar aquest poder i agrair-vos les contribucions que heu fet de girar la truita i ser valents, no? per d'alguna manera haver tingut el valor de dir tenim un problema, no en tinc ni idea, a veure què fem, no? Simplement recalcar el poder que teniu d'alguna manera per la vostra comunitat. Ja està. Alguna pregunta més? Algun Bueno, pues moltíssimes gràcies a totes per la vostra aportació i ara donarem pas a la cloenda final.